Hola, em dic Noemí i llegiré el Psalm 61. Per al director, per a instruments de corda, de David. Escolta, oh Déu, el meu crit. Atén la meva pregària. Des de l'extrem de la terra t'invoco, quan el meu cor defalleix. Guia'm a la roca que és més alta que jo. Perquè tu ets el meu refugi, la torre de fortalesa contra l'enemic. Habitaré per sempre en la teva tenda. Em refugiaré al recer de les teves ales. Perquè tu has escoltat els meus vots, oh Déu, m'has donat l'herència dels qui temen el teu nom. Afegeix dies sobre els dies del rei, que els seus anys s'allarguin de generació en generació. Habitarà sempre davant de Déu. Ordena que el guardin la misericòrdia i la veritat. Així lloaré el teu nom per sempre, a fi de complir els meus vots dia a dia.